En vòlei, la barca de Menorca ha hagut de suar de valent, però ha sumat un nou triomf. Ben treballat contra les Palmes. El conjunt menorquí ha guanyat el primer set per 27-25 i després les Canàries s'han enduit la segona mànega també per la mínima, 24-26. A partir del tercer parcial, però, les de Ben Llorenç han trobat el seu millor vòlei i s'han enduit la victòria final per 3-16-1. S'ha vist un partit de vòlei molt guapo avui. Amb alt i baixos, nosaltres només hem tingut una petita fase allà en el mig del segon set, de 3 o 4 errors i prou, ha estat l'única baixada que ells han aprofitat perquè seguien jugant bé. Però a partir del tercer set jo crec que després nosaltres hem seguit realment molt intensos i ells quan s'han vist ja no ens han pogut seguir ritme, no?